La Garrotxa ha viscut el primer Aplec Tech, una fira coneguda amb el nom d'Install Party, on es reuneixen empreses i entitats que fomenten un consum més sostenible. La va organitzar l'entitat Núria Social a la plaça Major d'Olot aquest divendres. Núria Social va néixer l'any 2016, al desembre, amb una aposta clara pel cooperativisme. Es tracta d'una associació que creu en les possibilitats de les sinergies entre entitats i les solucions innovadores als reptes de la comarca que en poden sortir d'aquestes connexions. Núria Social és un espai que permet aquestes relacions i les potencia. Un dels serveis que té és el de coworking. Actualment hi ha 3 entitats i 4 coworkers autònoms. És per aquesta raó que divendres va tenir lloc el primer Aplec Tech de la Garrotxa, una install party que buscava, precisament, potenciar aquestes connexions. Una install party és un punt de trobada, un punt d'unió, on es troben diferents cooperatives, companyies, iniciatives de l'economia social i solidària. És important que existeixin aquests punts de trobada per anar caminant cap a un altre estil d'economia, més socialment responsables, tant amb nosaltres mateixes com amb l'entorn. Núria Social té com a objectiu enxarxar les entitats en un tipus d'economia social que els permeti ser rendibles i les potenciï. Per aquesta raó forma part del programa Ateneus Cooperatius de la Generalitat de Catalunya. Nosaltres vam apostar per formar part d'Ateneus Cooperatius de Girona i és una iniciativa per promoure la creació de noves cooperatives a la província. O sigui, a Barcelona hi ha molts serveis, no?, per començar cooperatives, i a Girona, especialment, bueno, a territori així més rural, és molt complicat poder trobar gent que sàpiga de com muntar cooperatives, com gestionar cooperatives. La Install Party també va tenir una taula rodona sobre el consum conscient i agroecològic i una jam poètica. La intenció és repetir l'experiència.